casa. A les 12 ens amàniguis. Però és llei de vida, no? Ja ho diuen. I de vell no se'n passa. Avui hem enterrat la tia sense anar més lluny. Bé, de lluny res, que hi tinc un nínxol aquí, a Sitges. Me l'ha regalat ella. Ho diu escrit aquí, el testament que ara haig d'obrir. Ah, mira, malgrat em senti desfet, desolada, desemparada i esqueixada, reconec que hi ha dones amb sort. I jo en sóc una. Sí. Ara ja ho tinc tot lligat. Ara ja sé que tard o d'hora me n'aniré a retirar els adossats de l'ermita de Sant Sebastià. Ah. Ai. Ah. I que bona que era la tia! Però res, però si no fa ni dos dies, dues setmanes que vaig venir aquí per fer un dels papers del notari, saps allò que fa tanta mandra? Pues allò. I feia bona cara, eh? Si fins i tot li vaig dir, tia, estàs divina de la muerte. I mira, al cap de dos dies tu, com un ocellet, amagat a cap sota l'ala i cruc, cruc, s'ha finit. Mira, quan em van avisar del desenllaç, em vaig quedar morta. Estava a la porqueria per fer-me, saps allò de dur-te les pells de les mans? Que mira, de tant en tant, cuidar-te, posar-te cremetes i aquestes coses, doncs et passa de morta a vida. Doncs mira, com es deia, quan vaig rebre la trucada, em vaig quedar esmorteïda. La cara blanca, la mà morta, la mà del telèfon, clar, perquè amb l'altra m'hi anaven passant la llima, saps allò que fa? Que fa una esgarripatge per morir-s'hi, tu! Ai, perdoni-me, que no m'he presentat. Soc la neboda de la tia traspassada i m'he dit, surt ara, que l'espectacle està mort i seràs el primer mortaret de la nit. I bon carnaval, eh? Ole! Xato, riu una mica, no? Que fas cara de mort. Què passa? Que no t'agrado? Mira que sóc soltera, eh? I tinc patrimoni, tu! Escolta, i abans que s'ho foti el cuc, que s'ho foti la cuca, no? Mira, no com ells dos. Vosaltres ja fa temps que ho practiqueu, oi? Oh, es veu a la cara. I fins que la mort us separi, oi? Ai, la mort. Ai, i torno la tia. I és que no som res, pobreta. Mira, avui quan em donaven el condol, saps allò que diu la gent? Que podem entrar, que la podem veure. Diu, sí, sí, passa, passa. Tothom ho deia, eh? I que bé que us l'han deixat la tia, eh? Com si dormís, bé, com si dormís. Com si dormís amb culleret i mantellina, tu. Arregladeta i fresca. I això es veu a la cara. Ai. És que no me'n puc estar, eh? Sembla mentida que un paperot amb quatre firmes et pugui cremar tant a les mans. I mira que jo li deia, tieta, si per quatre apartaments al carrer Sant Francisco, la Torre Valles Altos, les joies de la mama i el terreno del Vinyet, ja m'ho podria donar en vida, no? No, no, no. Duro, cap al notari. Ah. És que no me'n puc estar, eh? Mira, sabeu què? Vinga. Hi ha més cosa pudenta fora del ventre. Estimada neboda, sóc jo. Mort el gos, mort la ràbia, deus pensar. No t'ho retrec ni morta com estic, que em fa fred ni calor. Quines coses diu la tia? Doncs mort la cuca, mort el verí, i afegeixo jo. Se t'ha acabat el suplici de venir a casa a passar les tardes entre punyols i carquinyolis. Les ampolletes d'aigua del Carme i el venir-me a recollir per anar a encendre el ciri Montserrat o veure la passió d'Esparreguera. Prou penitència a la boda. Ni tu m'hauràs de suportar, ni jo hauré de presenciar per enèsima vegada la resurrecció de Llàtzer o ensumar les aixelles de les beates a la cua del Cambril. Ai, la tia! Si durant anys has llaurat el camí per poder viure a la meva esquena, cobrant les rentes dels pisets al carrer de Sant Francisco, o per prendre el sol a l'apartament i regar els planters d'herbes remeieres al terreno,
Sento dir-te que tot m'ho he menjat, begut, vestit i regalat. Quina tia! El maletí rona que ja hauràs rapinyat sota el meu llit i trobaràs les pertinences que no hauré pogut esprémer-me fins al final. Potser un cul de pintallavis oblidat o el raconet d'ombra d'ulls platejada o el carmí que la pell reclama amb temps sempre breu. Empolsa't les galtes d'un rosat que trigui cap a tu la resta de colors de l'iris i que la ploma negra doni ales al teu cabell. Imposa't, dona, artista, sota el pes blanc del focus erital. Mig despulla, mig disfressa, menteix, denuncia, canta, estima, baralla't amb l'ombra que mai et sabrà imitar la plenitud. I sigues d'espectacle. Puja. M'hi enfilo. Fila't. I munto. Sobe. Amunt, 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 amunt. Si vols fer aquest esport, arrapa't fort. Molt bona nit a tothom. I bon dilluns de carnaval. Antes, dilluns de Panatxer. Benvinguts al Palau, benvinguts a l'agrupació de Balls Populars i a l'amanit amur cabaret. Aquest atrevit, esbojarrat, reivindicatiu i abrandat homenatge a les actrius sitgetanes, al teatre amateur de casa nostra i a l'Anita Julián, a qui dedicarem el cabeçut, el nou cabeçut de l'agrupació. Amb tots vostès, l'artista, el polifacètic, el que tot ho toca bé, i a més toca el piano, l'Oriol Neblesa, el que sempre la té pieça! Bueno, Mercè. Digues. La tia se tinc la inspiració, és que està la meva dona aquí, eh? Companys dels dos sexes! La comissió executiva de la quarta secció feminista de la que sóc individua nata m'ha designat que us adrecés la paraula per a treballar per emancipar la classe general de dones. Per més que les dones no ens agraden raonar, faré un esforç i parlaré. I ben clar que parlaré. Parlaré perquè tinc paraula. I per a defensar la companyera dona que fins ara ha estat trepitjada! Objecte. Quins drets ens han donat fins ara els homes? Drets torçats. Què ha fet per a nosaltres des del pas bíblic de l'extracció inconscient de la costella? Deixar-nos els ossos. Quines llibertats ens ha donat? Cap. Si per cas ens les hem preses. Pregunto, amb què ens ha fet callar el tirà
Amb res no ens ha fet callar. Ho ha provat dient-nos que érem formoses. Mentida! No en som ni volem de ser formoses. Que ho siguin ells, que ens mutegen, que em portin ells de cotilles, que es posin polacres, que es deixin trenes i llavors... Llavors en parlarem del rengle de l'hermosura. Però ara, ara mai, mori la companyera Venus! Igualtat volem! Abaix la mitja i en l'aire l'instrucció! A terra el brodar sabatilles i amunt el saber de comptes! Guerra a la cuina i pau al menjador i llot a l'escriptori! No n'hi ha d'haver de domades ni domats! Igualtat de mansuetud volem! No tenen demanar ni ells ni nosaltres! Ningú! No té demanar ningú! No hem de creure ni ens han de creure! Descreïment general! Nivellació de pantalons i faldilles! Ai, companyeres d'esclavatge! Ai, honestedat perseguida! Ai, si no fem vaga de mirades i d'intencions atraientes! D'aquesta gràcia que tenim, que poca o molta en tenim regalada en aquells temps tan nebulosos, ens n'hem de desposseir! El mirar feridor. L'hem de deixar córrer. I aquest vinclament de cos que ens ve de la mare Eva, el tenim d'apuntalar amb puntals de virtut cívica. Tallem-nos els cabells, trepitgem els braçalets, dugals d'or de traïció sospitosa. Vinga amb pantalons, vinga a afaitar-nos si convé per arribar a una bona calma. Que quan l'home fisiològic ens veurà com dones, psicològiques, ens farà el lloc que ens mereixem. I si no, esgarrapades! Proposo! Escolteu-me bé què proposo. Proposo, ara com ara, abstenció interina d'enamorament voluntari. Jo donaré l'exemple. Contribució en els petons. Petó, a caja. Fulan, a petó. A veure, tants. Debe, tants altres i liquidació de besades. Potser és que és l'hora de sopar, no? Quina hora és? No teniu gana? Nena, a sopar! Sopar? Sopar? A sopar? On és el sopar? Sopar... Oh, quin sopar! D'aquell sopar d'amor jo em guardo un gran record que mai oblido quan penso en el menú voldria trobar algú per repetir-ho per entre mesos petó que fa la vista clara. Que si veus xampany francès ja no saps on és i on para. Quina nit, quina nit, quina nit. Va passar més lleuger
33 de gener de 1925 i mig. Estimat, amb mà plorosa agafo la ploma amb la mà per escriure't. Fa tant de temps que no m'has escrit. Per què no m'has escrit? Si no fa gaire em deies en una carta que m'escriuries si jo t'escrivia. El meu pare també em va escriure ahir. Em diu que t'ha escrit. En canvi, tu no m'has escrit ni un mot per dir-me que ell t'havia escrit. Si m'haguessis escrit per dir-me que el meu pare t'havia escrit, jo hauria escrit al meu pare que tu li volies escriure, però que, per desgràcia, no havies tingut temps d'escriure, perquè si no ja li hauries escrit. Si no sabessis escriure, seria una altra cosa. I jo no t'escriuria mai. Però tu saps escriure, i no escrius ni quan jo t'escric. Acabo la carta escrivint-te que espero que et decidiràs a escriure'm. Si no ho fas, aquesta és l'última carta que t'escric. Si aquest cop tampoc no m'escrius, escriu-me almenys per dir-me que no em vols escriure. Així sabré per què mai no m'has escrit. Ai, perdona que escrigui tan malament, eh? És que sempre que escric em ve la rampa de l'escrivent. Evidentment, a tu no et vindrà mai, perquè mai no escrius. Et saludo i t'envio petons. Teva, N.N. Ai. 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 Je suis toujours à la fête.
La cosa pitjor d'aquest món és el mal exemple. Com ja sabeu, si posem dins un cistell una poma sana, vora d'una altra podrida, no és aquesta la que es torna bona, sinó que es podreix la sana. Tu canta't, poma podrida. Altres temps, nosaltres assaciàvem la nostra curiositat amb jocs honestos i d'enginy. Jugàvem endevinalles. Ai, que maco que era jugar endevinalles. Era tan maco, ens ho passàvem de bé, que voleu que juguem? Va, vinga, sí, juguem endevinalles. Va, molt fàcil, eh? A veure si sabeu aquesta. Com més gruixut és, a les dones més agrada. Quan li posen no diu res i quan li treuen el reclama. Ah. El braçalet, això m'ha sigut un braçalet, és igual. Fem-ne una altra. Senyoreta, vols que fem allò que fem cada vespre? Juntarem pèl amb pèl i amagarem la resta. Dormir! Sí, sí, home, sí, això és dormir. Sí, home, veus, juntes pèl amb pèl, les parpelles, i amagues l'ull. És igual, no passa res. Cantarem una cançó. Molt a poc a poc, perquè és una cançó que és molt fàcil i s'enganxa molt. Vale? No passa res. Home, és que... Pau. Tu mateixa. I amor a la natura. Home, clar. Hòstia, tu. Hòstia. Hòstia. Nena, vols dir que podré tocar així jo? Toca-m'ho tot. Ho intentarem, eh? Toca, guapa. Gràcies, guapa. Aquesta noia m'he recordat com anàvem al còctel
A mi m'agraden els còctels. M'agraden els de tant en tant, i l'altre dia passava per casualitat perquè em venia de pas cap a casa, per una cocteleria d'aquestes una mica estranyes, on hi ha noies, bueno, un bar de putes, vamos. No sabia com dir. I això de la crisi s'ha arribat inclús a aquests llocs, perquè hi havia un cartell fora que posava oferta del dia, San Francisco i mamada, 5 euros. Dic, collons, amb alcohol, San Francisco amb alcohol. I entro i dic, escolti, mestre, el cambrer que hi havia allà, dic, això és veritat, això és una conya, saps si no sé, dic, no. Diu, és que hi ha crisi i, clar, els clients no venen i hem de fer ofertes. Dic, oi, estan les putes de crisi també, dic, també. Dic, ja que estic aquí, miri, posi'm un San Francisco, dic, pot ser un plor de mer? Diu, sí, home, i tant, un còctel, tant se val, dic, home, un gintònic, no vull, vas, vinga, gintònic, fot un gintònic. I bueno, això, com diu, miri, totes aquestes noies que hi havien allà, tri la que vulgui, diu, bueno, doncs, nena, que tu m'ho deixa. I darrere una cortineta, allà em va fer, doncs, un xup, bueno, més que un xupa-xup, em va fer un xupa-xup. I surto, dic, bueno, gràcies, diu, ja se'n va, dic, a què es pot repetir? Diu, sí, oferta il·limitada, això no té... Dic, ah, doncs, miri, un altre gintònic, tu. Un gintònic... Vinga, ara aquesta, vinga, darrere la cortina, xup-xup-xup. I així em vaig fotre 7 gintònics, i clar, 7 gintònics, 7 mamades. I anava pel carrer tambalejat, clar, a les 12 del migdia no havia dinat res, i anava així, oi. Bueno, borratxo, i vaig cap a casa, i obro la porta a la dona, em veu així i em diu, ai, Antonio, que vens mamat. Dic, mamat i borratxo. Estornudo, ploro, m'encostipo, però els cercles de perfecció m'inviten a entrar. Primer pis, segon pis, tercer pis... Ja sé que no tot és tan senzill. La vaixella, la bateria, la trituradora, la rostidora i la barbecue que vaig comprar ahir no em caben a l'armari on hi tinc la vaixella, la bateria, la trituradora, la rostidora i la post de planxar que havia comprat fa un any. Dic que no m'ho sóc una dona ordenada. M'és igual, perquè ho sóc. Acostumo a fer les coses ben fetes. Tinc un arxiu de fitxes de cuina, de fitxes de maquillatge. Un arxiu de fitxes per treure taques. És senzillíssim. Només cal treure una fitxa i s'obren davant dels teus ulls tota mena de possibilitats. Naturalment, vaig buidar l'armari on tenien les peces de nylon, els jocs de cafè d'Uralex, el magnetòfon i el tocadiscs. Esclar que podia llançar la bateria de ferro i porcellana, i la cristalleria gravada, i les flaçades de llana que no fan cap falta. Però això són preocupacions inútils. Ara, m'he comprat un televisor portàtil, un secador amb peu i comandament, una bàscula i una sauna casolana. Oh, i una col·lecció de maletes. Si a mi em deixessin parlar... El que passa és que mai tens l'ocasió de parlar. Així que vas a parlar, et ve algú i et fa... M'agradaria saber per què fan... Els asseguro que no és pas una mania. Una de les primeres preguntes que em fan és, pregunta ben impertinent per cert, és, què vols dir?
Però com volen que els digui què vull dir, si no m'ho deixen dir? Xxxt! Jo no parlo per dir una cosa que prèviament he decidit que ja diria. I si posem per cas, decideixo què és el que vaig a dir. M'agrada que les coses estiguin ordenades. La meva eficàcia se'm veu recompensada. Entro a la cuina, trec una fitxa, oli de tauró, sang de cavall, fetge de rap, vitamina A. Quina col·lecció de maletes, oh! Va d'un maletí així a una maletassa així. Però a poc, eh? Canviant de forma i de mida. Una mica més ampla, una mica més alta, una mica més llarga. Perquè en realitat, si els he de ser franca, les coses que compro no les compro per comprar. No les compro per tenir les coses que compro, sinó per comprensir. Ai, no sé si m'entenen. Tinc un marit comprensiu, una mica impertinent, malcarat, egoista. Un marit com cal. Quan s'enfada i crida, l'haurien de sentir. És un d'aquells homes que es fan dir sí, senyor. És una meravella tenir tot de fitxes plenes de fórmules i suggerències. També pot ser que t'equivoquis i en lloc d'un estofat facis una pasta per treure't el maquillatge dels ulls. Malgrat tot, no pot ser dolent. Tot és aliment, oli de tauró, sang de cavall, fetge de rap i vitamina A. Després hi barreges ketchup, de manera que tot tingui gust a ketchup i ben posadet sobre unes llesquetes de pa. Doncs com es deia, el meu marit, quan s'enfada, crida i trenca una mica de vaixella i clava unes quantes clatellades als nois i se'n va donant un cop de porta. Així que arriba al despatx, ja sento el dring del telèfon. Ring, ring! Jo agafo el telèfon i ell, llavors, no és pas que em demani perdó, eh? Ni excuses, ni a mi, ni a ningú. És tot un home. Llavors em diu, si estàs una mica disgustadeta, compra, compra, amor meu. I jo compro, i compro. Tot el mal d'això, de no voler escoltar. Cada un parla i parla i parla sense fer cas de les coses importants que els altres tenen per dir-li. Ai, si jo podia parlar... Jo compro! I compro! Jo ja m'he fet la idea que no diré res. Sempre m'han agradat que les receptes... Abans li posaven oli rosat, blanquet cru i belladona. Però ara són molt més alimentícies. Però si em deixessin parlar... Xxxt! Ai, com en diria de coses? Diria totes aquelles coses que no se solen dir. Perquè la gent, la veritat, parla per parlar, els ho asseguro. Però si en realitat vols fer un estofat de toro... És tot un home. Si estàs una mica disgustadeta, compra, amor meu, compra. I jo compro, i compro, i compro. I ell paga. Si algú es decidís a escoltar-me... Ja torno a ser aquí. Després d'un bon rato. Perquè veuran, abans aquest espectacle el portava jo sola. Però aquest any ha pensat el director que ho havíem de fer una mica més professional i m'ha tret molts números. Home, Déu-n'hi-do, els que tens, Mercè. Però me n'ha tret. Jo en tenia més. Si vols, jo te la poso. Tu te'ls poso, vull dir. Total, que no, que són molt mones, les noies, eh? No és això. Però ves que no passi com allà el carrusel del Prat. Que ara t'amago unes calces. Que ara no et posis davant meu, que la teva pluma tapa la meva. Que ara et trepitjo. No, aquí no passarà això, són molt mones, totes. Ara, allà on t'estiguin les taules d'una dona curtida, com això no hi ha res. No, jo en realitat venia a explicar-vos una anècdota que me va passar una vegada, que vaig anar a una festa, que de vegades me conviden a festes. I vaig anar a una festa
I bueno, me vaig barrejar entre la gent, allà una mica, i bueno, allò que fent amistats i tal, al final vam fer un grupet de dones, allò fos interessant. Vam començar allò una copeta, una altra copeta, jo no bec, eh? Però bueno, després de 7 o 8 gin tònics, li dic amb el cambrer que passava per allà, dic, aquest fes-me el curtet, xato. Dic, de tònica. És que la tònica em cau fatal. La tònica me fa uns pets. I bueno, total, això que deia, que bueno, la conversa pues, se va posar així en grascadeta i nosaltres també, saps? Allò amb l'escopeta. I vam fer una ulladeta, hi havia homes per allà, així. I vam fer amb ells allò que més ens agrada, criticar-los. I bueno, a veure qui la deia més grossa, saps? Allò, a veure qui la deia més grossa. Total, hi havia una de les noies, boníssima ella, eh? Una noia rossa, així, primeta, molt mona, molt mona, amb la pija. Diu, doncs jo... Que parlava així, més a més, no? Jo soc machista. Imagina't. A veure, nena, què has dit? Que sóc machista, jo. Però què vols dir que ets machista, que ets tonta? No, a l'home se l'ha de servir. Sí, a l'home se li ha de cosir les camises, planxar-li la roba, cuinar-li, sobretot cuinar. Perquè a l'home, si tu li fas allò que més li agrada a la cuina, ell te farà tu. Allò que més t'agrada, allà on sigui, allà mateix a la cuina, t'agafa sobre els fogons i entre les seves tendres i les patates, que no se sap quina patata és quina, ni res. Clar, imagina't, aquelles dones, al sentir aquell relat tan espaterrant, mai més ben dit, volien menjar-se-la, a la noia, dic. I... Clar, jo vaig dir, no, jo que sóc una dona més gran, més assenyada i molt diplomàtica, perquè això sí que ho tinc, que sóc molt diplomàtica, dic, deixeu-me-la. Dic, però tu t'has begut l'enteniment, imbècila? Dic, no, xata, no, perdona, no. Jo el que et volia dir és tu saps el que vols en aquesta vida, carinyo, mona. Diu, sí, perquè ja m'he casat 3 vegades. Ah, dic, doncs deus cuinar fatal. Clar. Total, que jo sóc tot el contrari. Jo quan veig un home d'aquells mansos que s'ho deixen fer tot, m'hi tiro de cap, tu. M'encanta manar. Agafo les regnes i començo a moure els fils. Nen, xato, toca'm el polichinela. Sí, reina, jo sóc d'aquests mansos, eh? Així m'agrada, que em facis cas. Jo, mira, per mi les dones sou com els núvols del cel, que quan desapareixeu ens queda un dia de puta mare. Como los muñecos en el ping-pong.
consells o más. Siempre dice ay nena que hace día gastas. Cata cata pum cata pum pum candela. Alfa arriba poli chinela. Cata cata pum cata pum cata pum. Como los muñecos en el pim pam. Rei de Banyut, Coabanyut, ventre ventrut, nas burxegut, veu de llagut, bigot i curt, llagosticurt, boba de llut i rosso. Feia el poeta amb la bragueta, es creia un duc, i era un eunuc a dins del llit, gens de xerit. Adolescent se les buscava, sense molts béns. Les enredava amb gran mestria i els hi oferia tota una vida plena, farcida de poesia i valentia. Amb aires, no? Tret d'un sex shop de la Gran Via. Jo no sabia que ser la musa era l'excusa amb què ell pelava més d'una fava. Me l'escoltava amb educada, figa en figada, parla de versos i de perversos. Seia a prop seu, molt a prop seu, fregant-li un peu, fins que el coixí vaig avorrir el seu bigoti. Sense que ho noti, me'n vaig del llit. I el mal parit, vist i no vist, i no gens trist, busca una figa. Crida una amiga, que hi dormia i s'endalia per dar-li un pic. Li veig la llana enmig la cana, i tos li dic que no estic gens disposada a fer xuclada del seu nebuf. Ell fa el rebuf, perquè es pensava dret de pernada assegurada per un camí tenir en mi. Insisteix molt, m'escreix, quan veu que no. Li surt l'agaró com a dragó de l'antigó. Sembla un express, els calçotets segant estrets la seva panxa de Sancho Panxa. Ja no, senyora, no em diu senyora. Ja no fa versos, reclama terços, se'n crea, suma, la penca nua, ni un pèl s'arruga. D'un cop de ràbia i sense làbia del llit em treu. En tant que crida sense cap brida, em miro i veig que faig passeig amb home lleig, sabós com reig. Així mateix, un sac de greix sobre dues potes i sense botes. I jo que ric, i així estic. Ja no m'enganya, que no té ganya. Pot punyegut, si fossis mut. Anem a dormir, i encara allí vol fotre mal vell marrà. Li falta un bull. No acluco l'ull fins l'endemà. Me'n vaig anar. Que d'home així, de gest moixí, fals liberal, verd i carnal, val més fugir que no munyir o humitejar amb una mà. Carai, nena, quina xerrameca. Has menjat llengua avui, què? Si es descuida, li parlen els plecs del cul. Seguidament, un bombonet de cançó. Una recta, dura, brillant i sucosa. Lliçó per totes aquelles noies que estan en edat de mereixer i que encara estan en remull. Que en corre alguna per aquí, d'aquestes per estrenar? Blanca, pura, immaculada, recatada, estreta de cames, pàmfila, innocent. Ni la Verge Maria, filla. No. Nenes, tenim tot el gènere tocat. Tornem a la lliçó. Totes aquelles aspirants a núvies, agafeu paper i llapis i pareu bé l'orella. Jo no. Jo no, que jo ja estic escamada. A mi no me la foten. Bueno, de vegades sí que me la foten. Però no m'enganya. Jo no em vull de firmes ni contractes. Jo en tinc un que em treballa amb negre.
se acerca el día que del brazo de mi novio entraré en la vicaría. Ya me han encargado el traje, que es de encaje y seda fina, y mamá para ir de viaje me ha comprado vaselina. Todos aseguran que medida tal es muy conveniente para no andar mal. Pero soy tan inocente que no atiendo a comprender para qué es la vaselina ni en qué sitio la pondré. Si usted ya lo sabe, me debe explicar. Se debe de usar. Aseguran mis amigas, las viuditas y casadas, que poniendo vaselina no se nota casi nada. Y ayer dijo mi familia que en el día de la boda, como nunca fue a la iglesia, entrará toda. Y como a la fuerza no debe de ser, veré si con maña la puedo meter. Pero soy tan inocente que no atiendo a comprender para qué es la vaselina. Si el día de boda se debe de usar. Pobreta, pobreta meva. L'altre dia, ara arquivista, ara, aquesta de la Mercè, això del cabaret, això, i allà al paral·lel, en un d'aquests bars de fora del Molino, hi havia un noiet que es veia que no estava gaire bé, es veia que... Pobret, era una mica així, Forrest Gump, una mica curtet. I hi havia allà dos meuques, dos pencos de cuidado, i diu, ja veuràs, i estava el nen jugant amb una BlackBerry, amb un mòbil d'aquests d'última tecnologia, no? Diu, ja veuràs, diu, anem a fotre-li el mòbil al tontet aquest. I s'acosten les dues, diu, xato, diu, ens dones el mòbil? Diu, no, el mòbil és meu i no te'l dono. Diu, va, dona'ns el mòbil, home, no, és meu i no dono el mòbil, jo no. Diu, va, diu si t'ensenyo un pit, em dones el mòbil? I es queda així ell mirant i l'altre es treu la teta. I diu, no et dono el mòbil, no. Diu, vine aquí darrere, anem aquí darrere un quarto. I l'altre es baixa les calces, diu, mira, ja pots tocar aquí. I el toca, diu, ara em dones el mòbil? Diu, no, és meu el mòbil, és meu. I la tia no pot més, diu, mira, nen, diu, baixa't els pantalons que et faré, allò del xup-xup. I si fa el xup-xup, diu, ara em donaràs el mòbil? I el tontet diu, no et dono el mòbil, no. I l'altre no pot més, diu, vinga, va, s'espetarà allà, diu, va, fes-m'ho. I el sisí, el tontet allà fa la feina, i quan acaba diu, ara em donaràs el mòbil, eh? Diu,
Bueno, vale, ara sí, apunta. 644-745. Sense gota ni mica de respecte als vots del venerable escapulari, mostrant impunyat el cap entre cames, excita la lascívia de les dames. I en veu entre baríton i tenor, canta el Rupert l'impunyat framenor. Gustós, senyores, m'avinc a explicar-vos com els els tinc grossos i rodons, com els pares pelicons. I els tinc nets i sense tites,
com els pares jesuïtes. Els tinc frescos i bonics com els pares dominics. Em pisa un quilo, com els del pare Camino. Si se'ls podria portar en palmes, com aquells del mestre Balmes. No els tinc tous ni tampoc nanos, com els tenen els hermanos. Ni plens ni noble mangia, com els del cor de Maria. Ni tenen bosses tristes, com els dels germans maristes. I no em ballen dia i nit, com els de l'escola Pia. No són els grans de rosaris que pengen els trinitaris. Ni fan aquell tuf de bé dels frares de la Mercè. Cap paparra se li arrapa, com els monjos de Batrata. Ni massa toca tardans, com són els dels salesianes. Ni malucs ni escadossers, com els dels pares missioners. Ni amb el gàlid ni els venellis d'altres dignes presbiteris. Ni ridículs ni prudents, com són en tants convents. Ni aprimats per als mals vicis, com els hi passen els novicis. Ni tronats i plens de grans, com els pobres postulants. Ni amb els senyals alarmistes dels ous dels seminaristes. Ni amb un tip i l'altre en dejú, com li passava a Sant Bru. Se'n poden contrapuntar amb tots els sants de l'altar. No se'n poden tornar enrere, com li passava a Sant Pere. I tenen aquell toc tan suau, com els collons de Sant Pau. Són peces que fan lluir, com els de Sant Agustí. I poden omplir un cas, com els ous de Sant Tomàs. I encara sobrar-ne un tros, com li passava a Sant Ambrós. Tenen aquell tuf honrat dels collons de Sant Bernat. No m'arriben fins al cul, com a Vicenç de Paül. No m'escalda el matitó, com a Ignasi de l'Ullol. No em frega la pastanaga, com a Sant Lluís Gonzaga. Hi ha més tall i més tibell que en els de Sant Felip Neri. No hi ha al món un tal encert com els ous de Fra Rupert. La que els toqui amb vehemència, 500 dies d'indulgència. La que em copsi la candària, fins indulgència plenària. I el cul que en els heu rebel, anirà del llit al cel. No té l'església romana cosa més noble i més sana, ni té l'ordre caputxina peça més pulcra i més fina, disposada a tot servei. Ad majore gloria del humo embriagador
que acaba por prender la llama ardiente del amor. Toca-me-la, nen. Espera, toma. Que amb aquestes ulleres la partitura no se la veu. Va, carallot, toca. Thank you.
gran.